I la Bíblia la vas engegar tu? Llavors, No, la va engegar la Nàdia. Jo vivia a la muntanya, estàvem, i crec que la va engegar durant el Covid i va ser la primera biblioteca oberta en aquell moment i dedicada exclusivament a dones. Dic oberta en aquell moment perquè n'havia hagut abans, però s'havien tancat, doncs, no ho sé, per circumstàncies. I llavors va haver com molt rebombori, va venir la premsa, i guai, i allí sigue. I ara tenim un club de lectura, que només llegim dones, bueno, està molt enfocada. I està molt bé, perquè ara la gent del poble ja s'ha acostumat, però al principi, i per què només dones? I llavors molava perquè et donava com una porteta a poder tenir un diàleg xulo i que la gent del poble, sobretot els homes grans, se fessin preguntes que igual d'una altra manera no s'haguessin fet, i cuidado que les reflexions que arriben són molt xules, perquè donem per suposat, primer, que la gent gran és estúpida, esto es como que lo da por supuesto todo el mundo, no se'ls ha d'escoltar, no se n'enteren, no saben fer una foto, bueno, tio, tu no saps cosir, vull dir-te que cadascú sap el que ha après, no té més, però que quan te fots a escoltar-los amb el respecte que es mereixen, és molt interessant on pots arribar.